Bona tarda, suposo que el dinar ha anat bé, començant per aquí. Suposo que l'acollida amb els membres de la Junta ha sigut acollidora, esperem això des del municipi de Calonge. Tinc entès que han fet unes sortides per mirar una mica més, que no només tenim la vela, sinó que tenim moltes coses per ensenyar al públic en si. Suposo que m'agradaria que hàgiu dit una mica tot. Després jo dono de celebrar i donar les gràcies a ell per l'esforç que ha dit el vicepresident, que primer va dir fem aquest campionat i com era el mig va dir què fem, perquè som 4 i això s'ha pot fer. Han fet un gran campionat, molta gent, 80 i pico com han dit, els ha sortit molt bé, per tant se'ls ha d'aplaudir per l'esforç que han fet la gent. Després també donar les gràcies a tota aquesta gent que ha vingut a participar aquí, sabent que Calonge, Calonge Sant Antoni és un poble petit i, com ha dit el vicepresident, podem fer aquestes coses també. Tenim la mar, tenim la sorra, tenim el local i podem estar orgullosos d'això. I, com que m'ho han dit quasi tot, gràcies per haver vingut i gràcies per haver vingut.